Us vull presentar una iniciativa comunitària que està destinada a garantir l'accés a la cultura i especialment al fet de poder llegir. A la nostra ciutat hem adaptat el funcionament de les 4 biblioteques a les necessitats sanitàries vinculades a la Covid, però hi havia un col·lectiu de persones amb problemes de mobilitat o gent gran que no pot sortir de casa però que li agrada llegir, que no podien accedir a la programació literària de les biblioteques o simplement al fons de llibres que tenim a les 4 existents. Per fer-ho possible, hem creat un programa que es diu Santa Coloma Llegeix, que facilitarà la possibilitat que aquelles persones que no poden sortir de casa puguin rebre aquells llibres que volen llegir directament a casa seva, gràcies a la col·laboració de 5 entitats de la nostra ciutat, la Federació d'Associacions de Veïns i Veïnes de Santa Coloma, Amics i Amigues de la Gent Gran, Fundació Tallers, Creu Roja i Càritas. És un projecte que s'impulsa amb molta il·lusió i que, com us deia, permetrà a aquelles persones que els agrada llegir, que és important que continuem mantenint l'hàbit de la lectura per tenir la nostra ment activa en aquests moments tan complicats que ens ha sotmès la pandèmia i que, per tant, gràcies a la col·laboració d'aquest conjunt d'entitats podran continuar llegint aquells llibres que els agrada i que estan disponibles a les nostres biblioteques.